L'edat de jubilació serà als 67 anys. L'any 2011 se'ns va criticar per pujar l'edat de jubilació als 67 anys. Avui, el 2050, tothom fa feina fins als 90 anys. I no passa res, demostrant que el govern tenia raó. Què veus? És que som un pot d'oïdo i no m'ho saps anglès. Yes, of course. Has vist això? Ha passat una mosca. No, ja m'he dit res. És que m'han d'operar de catarates i no els veig. I què fas mirant la tele? És que fa 40 anys mos van reduir sols uns controladors i ja de llavors mir, saber vivir i cuina del més enllà. Tafol, Mercè. Tafol. Els geriàtrics estan buits. Els majors ja no són una càrrega, perquè fan feina com a condemnats. Bisturi! Pep elèctric, que te'n trobeu la molsa. Tranquil, que ja té molt d'any d'experiència. Pep, més que fer una operació, pareix que t'has campillada i fas salsa bolognesa. Nen, per mi aquests pacients s'han passat el seu propi barram. Això és el meu barram, que no me n'ho he equivocat. Tu, què és aquest pip? Aquest pip, què és? Què dius? Què és aquest pip? Deu ser el meu sonotone, que se li ha acabat la pila. 40 anys després, queda demostrat que els majors poden fer feina indefinidament. És un missatge del govern d'Espanya. No moguis la càmera, que haurem de repetir. Ai, és que no tenc força per aguantar-la. Jo aquí davall tinc una calorada. Au, me'n vaig que tinc excursió amb més de 500 sobre els majors de 120 anys.